La festa major d'aigua freda ha dedicat el dissabte als més petits. Jocs tradicionals com el tres en ratlla o els inflables han estat algunes de les propostes que han acompanyat l'esmorzar organitzat per la colla gegantera del poble. Cada any pel 15 d'agost, que és la festa major d'aigua freda, doncs traiem els gegants al matí, tan sols perquè els nens els pintin. Fem un concurs de dibuix, els hi donem fotografies als nostres gegants i han acabat el dibuix que triem nosaltres al cap d'uns quants dies, quan fem la nostra trobada, que és per l'últim diumenge de novembre, el millor dibuix de diferents edats els hi donem un obsequi quan fem la nostra trobada. El concurs de pintar gegants és ja tota una tradició aigua freda. Només hi ha dos elements imprescindibles per jugar amb Guifre el Pilós i la baronessa de Cruïlles, les seves siluetes i llapis de colors. He vingut aquí perquè és la festa major d'aigua freda i ara estic pintant els gegants. M'agrada molt com són i com van vestits, per, perquè a més em va molt bé amb els colors que tenim aquí. Els gegants llueixen ben a prop dels nens i observen des de la plaça de la rectoria els dissenys dels més petits. Les creacions dels més menuts són lliures i per això alguns també s'inspiren en aquesta altra versió dels gegants d'aigua freda. L'església de Santa Maria d'Aigua Freda, però, també és una altra de les protagonistes. Com cada 15 d'agost, les seves campanes repiquen en honor a la festa major d'estiu del poble.